aquí sota. Links, continues tan sigilosa com sempre. Hi ha coses que no canvien, veig. Hi ha la moto. Si no la cobrim, agafa humitat i es fa malbé. La moto de la Mia, me'n recordo. Aquella nit a la zona. Sí, la moto... Escolta... No, perdona, parla. No, no, digues. No, que... Veuràs, Links, que... No, que em sap greu això, que... Doncs que aquests últims mesos... Que... Bé, que... Dan? No. Ah, ets aquí. Sí, ara mateix ja anava a entrar. Em mor de son i volia dormir una estona, eh? Millor. Val la pena estar ben despers, pel que pugui passar. Jo vaig a fer un vol. Avui hi ha un cel molt... bonic. Molt bé. Fins ara.